Com cada any, l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya celebra els Premis Tapping per donar protagonisme a la millor oferta d'oci audiovisual de qualitat. Aquest passat dijous 6 de març ha sigut la 19a edició de l'entrega de guardons, al Palau de Congressos de Catalunya, on el palmarès ha destacat per estar repartit entre diverses cadenes de televisió, no com altres anys. La gala fa una crida al bon ús de les noves tecnologies, i no només de la televisió, sinó també dels videojocs i aplicacions per als més joves. El president de l'associació, Josep Guerra i Mercadal, ha assenyalat que els Premis Tapping cada any potencien la participació activa del públic, tant amb les votacions com en el feedback durant i després de la gala. Home, perquè al final són ells els consumidors, són les persones que veuen aquells productes, no? De vegades els jurats, doncs, bé, un els escull i cadascú mira per la seva parcel·la, però els espectadors jo crec que són els més justos, triant allò que els agrada i el que no. Jo crec que precisament aquesta gala, per ser tan democràtica, amb els espectadors com a únics jutges, finalment, dels productes que emeten els mitjans de comunicació, jo crec que aquesta gala serveix precisament per agermanar mitjans de comunicació que de vegades ens fem una miqueta la competència. El guanyador del Premi a millor presentador ha sigut Joan Ramon Bonet per la seva conducció al programa Lo sabe no lo sabe. Per la seva interpretació a la sèrie Isabel de la U, Michelle Jané ha estat premiada a millor actriu. En la categoria masculina, el guardonat ha sigut Tristan Ulloa, que protagonitza El tiempo entre costuras a Antena 3. Per altra banda, Oh Happy Day de TV3 ha recollit el premi a millor programa d'entreteniment o concurs, conjuntament amb Masterchef, de Televisió Espanyola. Clar, en principi un programa de corals dona la sensació que no tenia èxit, no? Però hem demostrat que les corals no només poden cantar, sinó que poden fer espectacle, i això ha funcionat molt bé. A més, home, hi ha una cosa molt bona, el Pedro potser ho dirà més, però d'entrada el gran èxit per dins del món coral és el cert canvi d'imatge del món coral i una mica l'ímpetu que li dona a tot el món coral, perquè... Hi ha hagut un boom dintre del món coral, que la gent vol cantar, s'apunta a les corals, i això és genial, és l'èxit més gran del programa. Han destacat també les actuacions del grup musical 10 de Veu, El Mago Pop, Pep Bou o cantants com López Borneo i Lucas Machano. Finalment, Generació Digital s'ha endut el Premi a millor programa cultural i Dies de Cine de la 2 ha acaparat la secció d'actualitat i notícies. No obstant, la gala ha destacat, malauradament, per ser poca mena, sense ritme i amb un humor bastant senzill. Per damunt de tot, però, els Premis Tapping serveixen per reconèixer cada any la demanda de l'associació per una televisió variada i de qualitat.